Tía, es que sembla que és la primera vegada que balles. Mira. Ara, joder, el juro que aquest moviment és super difícil de fer. Prova de fer-ho i veuràs que és impossible. És que no sé què fas, que tu mateixa t'estàs enganxant de braços, Cari. Mira, és que si ho veig no m'ho surt. És que no sé què fas, però això no es pot penjar, se n'hauran de tu. Mira, tu podías arreglarle la mica els cabells, que sembla que acaba de sortir del llit. I tu, confies enísimamente, igual destruirà i es quedarà amb tots els teus seguidors. Elisa Ramírez, sigue con tu librito y no te Sí, fiquis. pues aquest librito és molt més interessant que tot això que fes. Mare meva, sí, l'he dut un vestit increïble que vaig pillar per l'internet, nena. 2 euros. 2 euros i mira quina fantasia. Na Melissa és el meu projecte personal. Elisa Ramírez, no et negaràs que no t'agrada tenir una amiga popular. Mira, un dia deixarà d'anar internet per sempre i na Melissa no sabrà treure el batxiller i que jo sàpiga no és viu del fet que et regalin roba i cosmètica. Elisa Ramírez! I quan siguis vella, Melissa, què faràs quan siguis vella? Eri, vinga, basta, tallarretges que sou. A lo important, qui crec que s'haurà apuntat, a part de la teva nova amiga aquesta, clar? Per favor, que s'hagi apuntat en Parse. Ah, tu flipes. La darrera persona que s'apuntaria una cosa així. Jo sí que soc la darrera persona que s'apunta a una cosa així i m'he apuntat, si és que encara flip, jo no sé com vaig deixar convèncer. Vos imagineu que s'apunten així companyia? Mare meva, jo no puc estar en una mateixa habitació que aquestes. Bé, si s'han apuntat, me pid, adiós, ciao, se vediamo. Ja, però és que no pots ara. Ja vaig sentir el que va dir la Marisol. Si vos apuntau i vos deixeu apuntar, la mitjana vos baixarà. Si t'has apuntat, Cari. Ja vaig sentir el que va dir la Marisol. Na Marisol, ai, que pesadez. Elisa Ramírez, cancelada forever. Avui no hi conec, ni me miris. A la fria, com si callis una mica, nen. No, és que dus mitja hora obrint la boca per posar-me nerviosa. Que sí, que sento una cosa molesta por aquí. Wow, mira qui ve per allà. Ana! Eli! Va, Dios, que vienes vienes allà, apuntat. Que bé, perquè em toca demanar només amb aquests dos i em retir. Mira, no te'n penedeixis tu ara, que jo sí que tenia 0 ganes d'apuntar-me. Jo m'ha llevallat. Les competicions de ball em fan al·lèrgia. Idò, precisament per això s'havien d'apuntar, tia. És el més random que vas a fer en la teva vida fins al moment. Què varen dir? Que havíem de fer coses inesperades. Per desubicar a la gent? Què tal? T'està agradant? Molt, m'està encantant. A que sí? Aquesta dona ha escrit moltes més coses. És molt guai. Sí, doncs quan m'acabi t'ho dic que em passis un altre. Fet. I tu creus que aquesta dona viu d'això? No, Clara, ningú. Jo diria que sí, no? És que escriu molt. Clar, és que deu molt a ser escriptora que la gent te llegeixi. Clar, tia, perquè escriure i que ningú et llegeixi... Bajón total. Tia, el pot mola. I a tu que t'agrada escriure i llegir, no has d'esperar a publicar res per rebre feedback. Ja, tia, n'he sentit xerrar d'això, però la meva mare l'altre dia em demanava que si ja havia pensat què volia fer en acabar. Uf. Ja, tia, conversació incòmoda. Conversació fatal. Jo sempre li he dit que volia ser veterinària, però és que ara de cop que s'acosta no tinc ni idea, però és que ni idea. Jo igual, tia, jo igual. És que trist, la meva mare em deia que cerqués algo que tingués sortides. Uf, que plastes amb això les sortides, tia. Ja, tia. Jo no vull la vida que du la majoria de la gent, la veritat. Ni jo. Però quina opció tenim? Ja, això sempre deia la meva mare. O sigui, com he de trobar què és el que vol fer? És que jo no sé què és el que me fa feliç. Ni jo. Anar de compres. Ai, no, sí, això sí. I la meva mare igual, tia, que em deia que havia de fer feina en alguna cosa que m'agradés. Però és que jo li deia, mama, quantes persones coneguis que facin feina en alguna cosa que li s'agradi? Ja, o sigui, zero. I la meva mare flipant, o sigui, mama, conta'ls. Ja, però, tia, t'imagines que t'encanta ballar i ho petes com a ballarina? O du, tia, jo crec que vas estudiar més per l'escriptura. Tia, pues segur que seràs una escriptora top. Ana, tia, t'hem de secar un pseudònim. Tia, Anaconda. Ana Banana. Ana Banana. Ana Banana, la única diva de l'amor. Ana Banana, jo sóc molt top. Mamá, ¿qué sí? L'altre dia vaig tornar amb el sencera la motxilla. Per favor, has de menjar. Mamá, me van a oferir una palmera i em venia més de gust. Només em faltaria que ara tinguessis problemes amb això, fill, no m'espantis. A veure, mamá, amb què em dono problemes? A veure, Amb res, fill, ja ho veràs que tenia l'activitat aquesta on t'has apuntat, ja ho veràs. mamá, activitat on m'has apuntat. On m'has apuntat. Ja ho veràs que bé t'anirà. A més, tu fa anys ballaves molt, tenim tots els vídeos que es feies, papa. No sé què et passa ara que no vols fer res. Quins tres. Hola, Aurora. Bon dia. Hola, Aurora. Ale,
que avui comencem motivat? Motivadíssim està, no ho veus? Aurora, et sent que l'any passat de primer, una nina ha vomitat i volien que jo anessi. Adeu, nins, que us vagi molt bé. Aurora, rescate! Adéu, Aurora. Que bé que es va apuntar ta mare, si no, jo no m'hi hagués apuntat i ara em podria veure ballar. Hauria estat una autèntica llàstima. Ja te dic, l'única cosa que em motiva de tot això és veure-us ballar, Àlex. La teva mare ens ho ha venut molt bé. Jo vaig veure un vídeo. En serio. La mare me va mostrar molt orgullosa. Sí, jo també l'he vist. Joder. I em va dir fer-ho bebè. Jo no sé com me vaig deixar convèncer, Bon dia als quatre! Hola, Marisol. Que esteu emocionats, avui és el primer dia, eh? Sí, molt. Sí. Clar que sí, estic molt contenta de que vos hagueu apuntat. Me han apuntat. Tenc moltes expectatives en el grup que s'ha format. El nostre institut ha d'anar a la final. Ha d'anar a la final. No pot ser d'una altra manera. I sou vosaltres que el dureu a la final. Ànim, que contenta estic de que vos hagueu apuntat. Tenc moltes esperances posades en vosaltres. No me seu donir forces i serà genial, ja ho veureu. Teniu tota la responsabilitat de que això surti bé. Sí, clar. Gràcies, ens encarregarem d'arruïnar-ho tot i que a la final de Madrid vagi a l'institut enemic, el Santa Maria. Res de ruïna! És que no ho veus. Jo ho veig. L'escenari, tot llum, tot color. Vosaltres heu de petar-ho. Vull petar-ho. Hem de petar-ho. Vull petar-ho davant del mirall. Vull petar-ho tots els dies de l'any. Com una butterfly, com una butterfly, que no la palma mai. Vull petar-ho davant del mirall. Vull petar-ho tots els dies de l'any. Com una butterfly, que no la palma mai. Li dic que pas d'ell i des de llavors no em deixa en pau. S'ha quedat penjadíssim, tio, penjadíssim. O sigui, ha estat la pitjor besada de la meva vida. Em va agafar del coll i em va ficar la llengua per la gargamella, com si volgués ofegar-me. O sigui, vaig mirar cap a totes bandes i no sabia com sortir d'allà. Li vaig tosir a la cara i em va deixar en pau. Quino, tia, mai m'han besat així. T'ho juro, amb un ara m'escriu. I em diu que vol quedar amb jo, que mai ha follat amb una tia grassa. De veres? T'ho juro. O sigui, que el poti no vull ser l'objecte de les seves fantasies. Puto penjat. I a tu què et passa? Que tinc un reglazo. Justament avui. Sí, tia, és que just avui. Per favor, mira si es posa a ballar i es queda coseta que descansos. Que és que darrerament duc unes regles una mica salvatges, tio. Però que utilitzes copa, tampoc. Que va, unes bragues menstruals que va de la tia que diu que serveixen més que qualsevol cosa. Pues no me diu que van superbé. Sí, tia, però és que si just avui és la primera vegada que fa servir, això pot convertir-se en una història de terror en qualsevol moment. Però, man, i si et taques que? M'amor! Què dius? Que sabes que us apuntados aquí en concurs, però tu pots ballar, de veres. Però de veres parce? O sigui, ja et vaig dir, o el meu amic o gordofòbic. Les dues coses no. Que et faig broma, Abril. Spoiler de la història, parce que ha despassat. No, no, millor en parce es converteix en el primer boomer de 15 anys. Què dius, flipada? Si a mi m'agraden totes aquestes coses que et fa ser millor persona. Ja, clar, aquesta mena de perjudicis que passeges. Això que et va dir l'altre dia i que fins i tot et vas apuntar a la llibreta. He perdut la llibreta. Sí, pues si vols saber algo, pregunta-si-lo a GPT. Que no la tornaré a liar, en serio, que és veure que m'agraden totes aquestes coses de la deconstrucció. Que el meu pare és un imbècil i no vull acabar com ell. Però, man, xerrant de coses serioses. És veure que tu participes a aquell concurs, seriously? Perquè me pugin la mitjana. Tu què creus? En Carlos també. En mola rapear i eso, però de ball només sé una mica de break. Un video ballant. Sí, fa anys que vaig aprendre. Això de dir-me fideos no t'havies de fer mirar també? Sí, sí. Vaya, en parce aprenden abril 0, parce 1. Fideu, ¿a que tú no sabes hacer esto? Abril, tía, si necesitas pasar por el súper a comprarla acá, hem de sortir ja o ja. Bé, té una estona, Però no estarà molt curta, o sigui, per ti, Helena, per ti. Vale, señora, aquí tenemos ¡Vamos! ya sé. Parce! Sí, Marisol? Saps a quina hora comença avui la reunió, veritat que sí? Sí, Marisol. I saps que no hi pots arribar ni un minut tard, ho saps, no? Ho sé, Marisol, arribar tard no entra dins dels meus plans. I suposo que vares entendre que si t'apuntaves a formar part del campionat no podies desapuntar-te perquè això podia tenir conseqüències molt greus. Sí, Marisol, no vais entendre quines conseqüències tan greus eren, però em va quedar clar. Unes conseqüències dolentíssimes, inimaginables pel teu
són bastant foscos de per si. Però això és legal, vull dir que només és un ball de campionat d'institut nacional. Parce, no estaràs posant en dubte el que dic. No, Marisol, si a mi encara me pugen 5 dècimes, estic content. Puc ballar fins i tot ball de boig. Molt bé, doncs no arribis tard. Carlos, aquí. Tio, mira quina flipada. Ja veus, na Marisol, només li ha faltat agafar-me pel coll. Ei, com et xerra aquesta dona és que és denunciable, però jo no dic res. Jo què sé, què vols que hi faci? Sí, escolta. Vaya groove, de qui és? Endevina. Això has mezclat tu? Tot, tio. Ho vaig acabar nit, i tu 4 dies. Està guapíssimo. Va, treu-te les rimes i les gravem aquesta nit. És super Motley Crue, seràs el nou Bizarrap, tio. No flipis, tio. Bé, mirant d'acabar la reunió del concurs i vaig a casa teva i mirant de fer unes lletres. El concurs, que és avui, se m'havia oblidat. Ja, estic tot motivat. Quins d'aquí s'hauran apuntat? Amigues, Charlie, col·legues. És una fricada màxima que ens haguem apuntat a això, eh? Els meus col·legues de bàsquet o flipen encara? Jo mateix ho flip. Acompanya'm, que he de comprar el berenar. Bon dia, followers! Aquí des de Son Cladallaris per vosaltres, els meus admiradors. L'institut s'està tornant loco perquè estem a punt de ser famosos. Oh my god, estic living! Doneu like al meu institut i subscriu-vos a la història del nostre ascens a l'èxit. Ah, i tot espereu el que està per passar. Fail o no? Goodness! Són cadals a full! Més info en breu. Ciao, bebès! Tios, quan siguem a la final a Madrid serà tot superguai i serem les més top de Mallorca i jo a més seré a prop de 50.000 seguidors. Perquè, òbviament, guanyarem. Obviously, babies, un pix, serà superdivertit. Us imagineu que de veres arribem al final i, Dios, els nostres pares i tothom mirant perquè va dir a Marisol que això sortiria tant a la tele com en directe. Mare meva, serà un hype total. I tindrem maquillatge, perruqueria i tot. Maquillatge i perruqueria professional. Què vols dir, ara no entens? Sí, cari, però vull dir, professional. Ja, escolta, que ja quasi tenc un títol, eh? Sí, però a veure, a la tele hi deu haver tot un equip, no? Tot un equip per tu, d'estilistes, que es pot fer un figurín, com a les celebrities, si no, vaya rotllo. Dios, quines ganes que tinc. Crec que durarà tot el procés. De fet, he dut la càmera que em va regalar el meu tio. Aquella cosa antiga. I es quan posam dos filtres molt encens en el teu mòbil, que ho sàpigues. Namà serà director del cine i nosaltres les seves conejillas d'Índia. I farem una pel·lícula i jo seré la protagonista. Realment, no sé per què, però crec que em faria documentalista. Quin rotllo, nena. Escolta, noia, que es poden fer documentals de moltes coses. De fet, de qualsevol cosa. Fes un documental de jo? Això sí que pot ser divertit, jo faig l'estilisme. M'ho pensaré. Vale, però qui s'haurà apuntat? La gent més guai de l'Insti, perquè si hem apuntat nosaltres només se pot haver apuntat la gent més guai de l'Insti. I si s'ha apuntat el trio maldito, me pots dir què feim? Estàs dient que aquella gent entra dins la gent més guai de l'Insti? Idò, hola, què fem? Dur-nos bé el millor, us han passat mal pel cap? Mai, això mai. Aquesta vulgar imitació domina les seves col·legues? No. Idò, l'última vegada que vares mirar, no t'havies superat en seguidors? Sí, m'ha copiat des del primer dia. Però si tothom fa el mateix. Mar de veres. No, és que treballen les mateixes marques que jo, sempre va una passa darrere jo. Ja, però o sigui, vull dir, dins d'aquest món, a la cap i a la fi, tothom fa el mateix, no? Vull dir, fotos monis, davant la mà, la roba que sigui, no? Normal que es vegi que ha hagut de copiar, si tothom fa el mateix. Sí. Mar, tia, que bàsica ets. No diré bàsica precisament, però... Sí, no? I a veure, si m'ajudes a fer coses més molones, no més cinematogràfic. Que és l'hora, que hem d'entrar. Col·loca, no, Marisol, no perdona. Es tarde, Sabaya. Vols ser la pròxima Vicky Gómez? O un petit bizarrap. Es tarde, Sabaya. Bueno, ha quedat tot clar. Alguna pregunta? Podries fer un resum dels punts més importants? T'has adormit o què? Cap problema. Resumint, a partir d'avui sou els representants del nostre institut en el concurs de ball no especialitzat que es celebra en l'àmbit nacional.
Això vol dir que la gent que hi participa no és gent de conservatori de dansa ni res de tot això. Heu de crear una peça, ball, coreografia, digueu-li com vulgueu entre vosaltres. Teniu la responsabilitat de dur això endavant pel vostre compte. No pot haver ni professors ni professores implicades en la creació d'aquesta peça pròpia. Això vol dir que us heu d'organitzar molt. Els guanyadors i les guanyadores aniran com a representants de les Balears a la final de Madrid. Tot això serà televisat. A la IB3 la semifinal i a la tele nacional la final. Heu de guanyar! Això són els requisits? Heu de dur el nostre institut a la final i l'heu de guanyar. El prestigi futur d'aquest institut ara mateix depèn de vosaltres. Se suposa que hem de guanyar la final amb aquesta banda de friquis, però Marisela, quin planeta viu? On és tota la llengua de l'Istri que m'havien promès? Fa molts anys que no celebrava aquest campionat nacional. Més de 20. Evidentment, vosaltres encara no éreu ni un projecte. Aquest campionat va tenir el seu moment estel·lar a final dels anys 90. Quan? Quan van aparèixer les Spice Girls! En aquell moment, tothom ballava i cantava a les escoles i van sorgir molts de campionats als instituts. I finalment, el gran campionat nacional de ball, Stardance. Però i tu vas participar, Marisol, o què? Sí, hi vaig participar. De veres, Marisol? Sí. I què vareu fer? En aquell moment totes ballaven coreografies de les Spice Girls, dels Backstreet Boys, perquè eren les bandes de moda. Però no era un dels requisits, cada institut podia triar la música que volia. I vareu guanyar, Marisol? Bueno, van guanyar les autonòmiques, però lamentablement no van guanyar la final. Se'n va dur el Premi Castella-La Manxa. Aquell institut va sortir en la revista durant mesos, fins i tot a la Superpop. Amb el premi varen reformar la sala d'actes i varen fer un gimnàs nou. Varen ser l'enveja de tots els instituts. Lies i Altomolinos Albacete! Albacete? Ja hi vete! Calla! Ja veus! Per això, heu de guanyar aquest concurs. O sea, ¿puede ser un poco más cringe? I quant de temps tenim? 3 setmanes a partir d'avui per presentar Amén. No sou en època d'exàmens. Disposeu de temps i aules per assajar. Això és una clara prova de superació en grup i enteniment col·lectiu, que són les coses que es premien precisament. On ens hem ficat, mare meva. Bueno, ha quedat tot clar. Son cada Yaris bebés, la Mari que se ha vuelto loca. Lovers entre els meus companys que estan a punt de fer una explosió que encendrà el fums. Otra cosilla del personal. Like per mi, èxit del món. Seguim informant bebés. Bueno, Agüido, a posar-se en marxa i a dur-me el trofeu. Yo siento, pero yo me vais. No te rajes. Charlie, ¿qué parte de vuelta no has entendido? El certificado era un marrón, babies. En quin moment van designificar-nos aquí? ¿Me pots explicar? No me mires a mi, crec que va ser més cosa teva, Cari. Jo no recordo això. I si em quedo una bici i em rompo una cama? Em puc pujar amb tu, per favor, és que serà molt més creïble. Que s'estan mirant. Que no me miris! Bé, no és tan poc temps, no? N'hi ha un marge, no? Sí, marge per canviar de galàxia. Per què calla tothom? Algú haurà de dir alguna cosa, no? Crec que ara mateix ningú està prou motivat per parlar. Jo, la veritat, aquesta vegada m'estic penedint d'haver fet sempre el que vols fer tu! Perdona? Qui va anar a un torneig de petanca amb tu la setmana passada? Serà superdivertit. Ja veureu! Va, Àlex, digues alguna cosa. Tu estàs pirada, no? Vinga. Hola. Et volen trencar el gel. Bé, sóc en Àlex de Quack, perquè no me conegui. Ja ho sabem, Àlex. Bé, que segur que farem un superequip. I fins i tot guanyam, Que tendre. Molt bé, Karen, no podries fer millor. Bueno, voy a decir algo, ¿no? Sí. Hola, me presento, Abril Speaking. Sé que molt de nosaltres ens coneixem de vista pels passadissos, però aquesta oportunitat em sembla molt guai per conèixer-nos més entre tots nosaltres. Pensar que si s'organitzem, això pot anar molt bé. I com creus exactament que poden organitzar aquesta família de friquis que som, Cari? Ai, que t'he pesado. Bé, estaria bé que no diguéssim aquestes coses. Som un grup heterogeni molt variat i això és només una cosa que es pot anar a favor. Exactament, en quin sentit es pot anar a favor? És un torneig per a gent que no es dedica a ballar. O sigui, gent normal. En la vida hi ha diferents cossos, formes físiques, capacitats que ni trobes a campionats professionals. Ai, Cari. Però a veure, no estaràs dient que segons quina forma física no podem ballar professionalment, no? En absolut, no volia dir res que sonara d'aquesta manera. De fet, no era jo qui
aquí no somos cutres, ¿eh? ¿A quién le estás bien cutre tú? A ti! Tranqui, Charlie. Pero ayúdame, tío. Però per què penseu que pot arribar a ser cutre? La qüestió és tenir una actitud positiva i fer el millor que puguem, no? Però com és que sembla això que ja estàu dient que no ho podrem fer-ho bé sense abans ni haver ni començat? És veritat, bon rotllo, no? O sigui, que no per què us fem la putada, Caris? Bé, no tenim per què, però a mi com ho fer, perquè no és només muntar la còria, també hem de triar la cançó. No, o sigui, és que és un marrón, però un marrón ben fet. A mi m'agrada anar vaquial. S'altre escolta hip-hop. Aquest, amb aquesta pinta que té, escolta death metal. I s'altre escolta reggae. Quin problema tens amb el reggae? Que està desfasat, nena. Oh, no mola. D'acord, pot ser que escolta reggae, però sé que tampoc és la música que triarà per anar a un competí de ball. Tios, que està tot bé. Jo no escolto el metal, però tu interès. Tampoc m'interessa saber què escoltes. A veure, penya, que només ens hem d'organitzar. Molt bé. Listes? Com s'organitzen? És que no entenc per què t'acaba la resta com si tingués una responsabilitat de tot. Com es nota que està acostumat a que li donin tot fet, col·lega? Això va per mi pas, eh? Exacte. O sigui, és que si tots tinguessin la mateixa actitud, apaga i vámonos. Pensem una mica tot, es va, tio. Fem comissions? Això, podem fer comissions de tant sí com no, de coses que se poden fer i podem posar el nostre nom en un paperet i ho decidim a sorteig, no? Em sembla bé. O bé, no sempre que dic que no a tot. Bé, us pareix una idea o teniu una altra? Moment de Stardance! Sí. Stardance, a ballar! Na Marisol es matarà. Si la còria no pots petar. Stardance, a ballar! Podem posar els nostres noms en paperets i fer les comissions. Quina perissa tot això. Ja te dic. Ai, xaval, no sé què treure a treballar. Anna, t'ajuda amb els paperets. Jo també, allà de fons reciclats. Sí, qualcú té tisores, no? I amb les mans. Men, quarto comitè hauria de triar la cançó. No pot triar la cançó només el comitè. És una decisió massa important. Bé, i el comitè pot plantejar un llistat i després se faran votacions. Ok. Comitè de coreografia. Comitè d'estilisme. El comitè d'estilisme inclou maquillatge, vestuari i cabells. És que no m'entenc. Diria que sí, Cari. Sí, sí que ho inclou. Algú comitè més? Pues a mi no se m'acut més. Bé, doncs això ja tenim per començar. Teniu els paperets. Sí. Passa, deixa'm sota la porta. Som 15, farem 3 comitès, farem grups de 5. Va, Àlex, treu els paperets. Bé, pel comitè de música. Julià, Anna, Paz, Adam i jo. Vaya fei! Això serà un desastre, Caris. Ja ho veig venir. Si nada, només escolta Prime. Fa 6 anys que només escolta Prime. I quin problema hi ha, Cari? Cap ni un. Si voleu, podem ballar les Spice Girls. Segur que a la gent els fa una gràcia. Va, podem seguir, per favor. Comitè de coreografia. Berta, Eli, Elena, Aisha i Melissa. Bé, a mi me mola. Jo volia música, però és que no entenc per què m'ho feim així. O sigui, triar la cançó serà un moment. No podem comparar la feina que té el treball de coreografia amb el de música, si és que no té cap sentit. Melissa, coreografia. ¡Ja! Prepararos per ballar el ball de la paparra. Bueno, estilisme, Sílvia, Parce, Marc, Carlos i Abril. Que t'ha tocat estilisme, Charlie. ¿De qué te ríes? Si a tu també. Ja veuràs quin estilisme que us muntam, tio. A veure... Perfecte, Àlex, no podries haver-hi tingut els paperets més encertats. La pitjor combinació ever, col·lega. Aquesta decisió fer-la per sorteig no té ni cap ni peus. Bé, de vegades les coses són així, no? Ens haurem de conformar amb el que ha tocat i fer el millor possible. De vegades parles com la meva mare. Que cansina. Hola, et puc sentir? En realitat ella és així perquè la seva mare fa més de filla que de mare. Ja, no sé per què dic, perquè podria plorar el mateix. Amore. A mi m'hauria agradat que me toqués estilisme. S'acaba el temps, xiquis, hem de tornar a classe. Fracàs, fracàs, fracàs absolut. Quina actitud de merda que teniu, compi. Exactament, tia, no diguis això. A veure, ties, va, no us poseu així. Quedem demà mitja hora más i ben què tal hem avançat. Vinga, demà mitja hora más, abans de trobar-nos tots i després fem balanç. Sunshine, lollipops and
ballar. És que ara se suposa que ens adonem d'aquesta panda de flipades. I jo l'únic que volia era fer twerking a la tele. Lligar-li drama, també fa falta con una Beyoncé, digo yo. No sé per què tinc la impressió que tenen problemes amb la Marisol. Que aquí veu la teva cruz. Qui m'ha cridat? Parte, heu de guanyar accents, heu de guanyar en el meu nom. Xavals, no passa més marollos. Si estic aquí, es pot passar-ho bé. Igual que jo. Passar-ho bé darrerament no és el més important. Clar, perquè és més important que us envia les xarxes, no? Que sembla les xarxes que tu estàs passant bé encara que tinguis una depre de cavall, Aquí m'hauré de posar de sentimentals. A mi mentre me deixeu fer, l'únic que vull és passar desapercebut. Followers, la cosa no pinta de bebès. Molt cringe i tot plegat. La Mari està a punt de fer un foc a tothom i el meu servei està a punt de petar per excés de boomers a la pista. Seguiré informant-vos. Som la Powers. Ok, caris, update de comissions. Ara veiem com el va passar a cada grup. Ok. Comissió musical, tenim 150 cançons, no podeu dir que no hem fet res. Bé, tampoc té molt de mèrit perquè hem fet un grup de WhatsApp i hem fet una llista de cançons. No podíeu fer un top 10 com a mínim? Impossible. Totalment impossible. Només nada havia proposat entre 10 cançons del disc que ha triat. Superoriginal. Mare meva, tio. Va, seguim en coreografia? Sí. Un fail, no sabem ni per on començar. Encara pensant que si nosaltres ens hem de fer cargo d'això... Cosa que no veiem gens justa. La coreografia serà a nivell de primària. Tal volta això es pot arribar a premiar. És que no té cap sentit que una de nosaltres, que no té cap ni idea, hagi de fer directora d'orquestra. D'acord, o sigui, un desastre. Però un desastre total. Real. Bé, la comissió d'estilisme. Bé, en Parte i en Carlos he de dir que han treballat en algunes idees, o sigui que no podeu dir que no han fet res. Bé, han fet un disseny, no voleu explicar? Ens hem inspirat en el Metal Gear. Què? És un videojoc. Un videojoc que mola molt. Hem pensat que en Cartro es pot fer algun tipus de casc i que alguns es fiquin dins unes caixes. I com se suposa que hem de ballar amb això al cos? Ja, és el que va dir la Sílvia. Jo no me podré moure amb això. Però ja t'he dit que a ti que te quedaria molt millor. Pareceries un robot total, però no li agrada. Normal. És tonto o què? A veure, que no té res en els braços. Et pot fer una coreo de braços. Potser tenen raó. Bé, era la nostra idea, però si no ens agrada... A veure, no és que no s'agradi, Cari, però... A veure, parce, com em puc dir això perquè no he sentit mal? No és que no s'agrada, és que és una puta merda. ¿De veres? Adam, ¿de qué vas? Es lo que pienso. Cari. Mira, al banco li feien un vestuari i tu l'únic que has estat fent ha passat una llista de 10 temes de Prince. Superoriginal. És inservible, d'acord, però s'ha de dir que el manco han dissenyat algo. Que ja és. Sí. O sigui, no tenim res. Farem el ridícul. Algú pot fer que això no hagi existit mai, per favor? Mira, com a mínim estic d'acord. És que no sé per què me la tens tan lliurada. Perquè copies tot el que faig? El que exactament? No, digues-m'ho, perquè ja sé que ho vas dient per tot l'institut. Ara mateix no te'l sé tot. El que? Fer-me fotos en la catedral darrere, on demà de fons, que vivim a Mallorca! Que anem al polígon a fer-me fotos! I vares anar? Ja, perquè me vaig inspirar en tu! Una mica. A veure, no desviem l'atenció. Hem de fer el que sigui. No, el que sigui no. El que vull dir és que no ens prenguem tot això tan seriosament. Jo puc fer el que sigui, però amb una màscara a la cara. No vull que ningú em reconegui i no pens penjar res. Ay, hola preciosa. ¿Cómo está? Pensaba que estaba allí al gimnasio. Hola, mamá. Hola. Pero que son aquestes caras, no huelen a toque. Mamá, ara no, per favor. Estàvem tenint problemes amb això del concurs. Qué divertit, ¿no? ¿Se están pasando bien? Molt, Sí. ¿Pasa alguna cosa? Que no guanyarem res, Aurora. Que farem el gran ridícul balear. I jo tampoc pens penjar res a les xarxes. Alex, a veure, tu com ho feies? Tu posaves la cançó aquesta que t'encanta, que no recordo com era, i te posaves a ballar. Te posaves a ballar com un boix, que el teu pare i jo t'haurien de donar un premi. Això és veritat. Clar, el que jo crec és que no heu de menjar-vos tant el cap. Això és un repte que teniu davant, i som nous en això. I el que és interessant és que ho podeu experimentar junts, sense por de fer coses diferents o coses que no siguin perfectes. A més, el torneig és de gent que no sap ballar, que ho sàpiga. Sí.
I per això, cadascú de vosaltres té la seva pròpia manera de moure's. I això és interessant. I combinant serà el que ha de ser, sense la pressió de fer res perfecte. Com si fes el cranc, no sé si m'explico. Au, que us queda poc temps. No hi penseu més i a brillar. Ta mare hauré d'escriure llibres d'autoajuda. Àlex, què és això que sap ballar? Que jo no sé ballar. Sí que en saps. Jo vaig veure un vídeo que m'ha ensenyat l'Aurora. Només em mogui amb la música improvisi i ja. De fer escoltar, no? Però, pues vaya qualsevol caso. Vam posar moltes a la llista. Però què t'agrada ballar? Música animada, només clàssica? Com? O sigui, vull dir, només t'agrada bailar algo Chopin, Billy Elliot o el lago de los cisnes? Que va, balla el que sigui. Que em faci una demostració. No m'emprenyo més, me'n vaig. No, que va. Qualsevol cançó que sigui, sí? Por favor. Vale, venga. Va, posa una música ja. La que sigui. Vale, qui ets? La doble vida de Alejandro Ramis. No m'emprenyeu més, va. I començam a moure'ns un poc i deixam de pensar. No fem cap cosa pensada? Jo què sé, no, va, improvisant la música. Yo te diré que vull el que realment jo vull, així que digue'm tu què vols, que te realment vols. Jo te diré que vull el que realment jo vull. Així que digue'm tu què vols, que és el que realment vols. És que lo que tots volem és estrelles de salsa. Nosaltres som del Som Clar. I això és l'home. I no hi ha res més a dir. Hem de triomfar. Així que flipa amb el nostre ball. Jo te diré que vull el que realment jo vull, així que digue'm tu què vols, que te realment vols. És que lo que tots volem és estrelles de salsa. Mira que wait my lover, som molt més que amics. Som un regat forever i hem vingut fins aquí. Mira que wait my lover, som gent de veritat. Si no és el nostre ritme, molt cringe tot faràs. Si vols veure en acció, balla aquesta cançó. Jo moc en ritme, esperit i devoció. I és que aquest ball que ja no és un fake. És una bomba en la que avui triomfarem. Jo te diré el que vull, el que realment jo vull, així que digue'm tu què vols, el que realment vols. És que lo que no volem és ser cerrada. Mira que wait my lover, som molt més que amics. Som un estat forever i hem vingut fins aquí. Mira que wait my lover, som gent de veritat. Si no és el nostre ritme, molt cringe tot faràs. Mira que wait my lovers. Melissa, Sílvia, què ho fem ara? Voleu que anem a buscar el vestuari que mos falta? Sílvia, sí? Sí. Va, pega'm un bot a les rebaixes, que ja no queda massa temps. Qui s'apunta? Què va, hem quedat un parce per jugar al Valorant. Julià, vols venir? L'altre dia al Fortnite es van massacrar. A veure si avui al Valorant es pot girar una mica més. Prepárate, te machacaré. Vamos! Friquis! Va, i de qui més s'apunta? Puc venir. Tu què creus? Encara que parlis com la meva mare, he d'admetre que cada vegada que obres la boca tens raó. Em sap greu, no ho puc evitar. I t'he de dir que abans em feies una mica de ràbia. Cari, tu a mi també. Júlia, mare, m'ho vas a les mires. Paz, és que necessitam el teu coneixement estètic. He d'admetre que em flipa com combines la teva roba. És tota de segona mà. Ningú treu el casa sense jo, perquè ningú sap el que li pot quedar ben cos com el meu. Ni com el meu, ni idea, Estic flipant. Tenim tota la roba mancola vostra. I no sabia que era tan difícil trobar roba de talla gran que moli. És que aquesta és la història. Clar que trob roba de talla grossa, però és que és de senyora major. Jo vull un to molt petit, que trobeu una cosa minúscula,
con una pantalla gras i també pot ser un molt petit i que se em vegi tot el cos. Esta sí, nena, estás boníssima. Tu sí que estàs com un tren, eh? I com et mous, que no sabia com llevas així la cadera. 80 quilos al seu puro! Parlant de salseo, voleu que us digui qui crec que s'ha enamorat? Pues jo ja ho sé. Creieu que estan contents? Àlex, tu què creus? Crec que sí. És que és increïble el que ha fet. Mai se m'hauria passat pel cap. Ja, pot ser. Estic content. I o pots estar, o sigui, sabent que has hagut de fer un gran esforç. I mira, has fet com una metamorfosis. A mi aquestes coses em flipen, o sigui, no és que em vulgui comparar, Àlex, però hi ha casos d'aquests de gent introvertida. Eli? No, sí té raó. O sigui, gent que no sap tot el que fa bàsicament perquè no exterioritza. O sigui, gent més introvertida. I de cop aquesta gent fa coses increïbles. Tipo Nayeka i Rolly van llegir que aquesta tipa era super tancada i mira. Mare meva, si estar callada et fa escriure una saga com Harry Potter, ara mateix deixo de parlar. Em flipa la història d'aquesta gent. Mireu, en Franco de petit era introvertit i mireu la que va liar. M'estàs comparant amb en Franco? Sí, òbviament, no veus? Ja te val, tia, A mi aquests casos m'encanten perquè són coses que passen però que la gent no saben en realitat que estan passant. Són com un glitch de la vida. Què? Un glitch és com un error en el sistema, però en aquest cas a la vida. És una cosa que no està prevista que passa i de cop es generen coses super inesperades. Coses meravelloses. Exacte. I jo et volia dir, Àlex, que t'estic molt agraïda, que crec que totes ho estem i que has fet que això sigui molt més divertit, la veritat. Sí, que els nervis s'han disminuït gràcies a tu. I jo ara necessito un gelato de pistatxo. Le voglio il gelato al cioccolato. Un gelato per a mi. O pensa de veritat, crec que això que has fet d'unir al grup mai ningú el podia haver fet com tu l'has fet. Tu creus? O crec de veritat, crec que tots nosaltres miràvem pel nostre cul i així mai podríem haver pensat res. Realment no he fet res. Ja dic que sí. Ja t'he dit que no. Vol discutir? Em flipa com balles. Tu també balles molt bé. Jo la dic que així com et mous tens un cos que no m'imaginava mai. I com te l'imaginaves? No m'imaginava perquè mai t'havia mirat tant. Ja m'havia donat això. I ara em veus... Ara que reis. M'agrada molt! Han quedat tots al bar que de veure les 7. Ho veuran tots a un projector enorme. Sí, eso de la Medellín, ¿cómo molará? Estan tan emocionats com els meus pares. O posaran streaming. Mare meva, estoy living. No me crec que haver arribat fins a la final, Caris. Cari, tu estàs lliure per una altra cosa, que no sabeu. Que se te va la cara. Que tú sabes que somriure desde el dimecres. Ja, sí. I què? Quina enveja. Que això és avui, no he pogut ni berenar. Sortirà rodant. Sí, viatge increïble. És que no me crec que això sigui avui de veritat. Però, a veure, qui ha convocat reunió a última hora? Marcelino. Hola, Carlos, qué guapo, ¿no? Bueno, por la cara que trae no será. Hola, yo por la robo. Us hem de comentar una cosa important. Esperem a que arribi la resta millor. No m'ho diguis. No podem fer servir la cançó finalment. Quina cançó? Res, va haver-hi un petit problema amb els drets de la cançó, però ja està solucionat. Quin pànic, tio. Llavors? Epa! Què ha passat? Què és això? Un funeral? Qui ha convocat la reunió? Jo m'hauria estar posat pepino a la cara. Tinc una cosa per dir-vos. Un moment, falten Àlex. 6? Ui, quan algú et demana que siguis el tema molt seriós, Molt seriós. Com ho dic? Venga, Què és? Què? N'Àlex? Venga. Què passa? De Aprendizitis! Vale, pero sabe. Sí, ja l'han operat, però sense complicacions. Joder, tio. Qué susto, que pensava que ibas a decir que l'havia palmado. T'has posat tan seriosa que ens esperàvem el pitjor. Sí. És veritat que semblava més greu. És greu. Home, si ja l'han operat i està fora de perill, ja no és tan greu. Què vol fer-lo, tio? Vinga. És greu. El concurs és avui. M'havia fotut el cap. No pot fer-ho. Vaya, sí. Èpic.
sutilesa en persona. A veure, heu d'obviar les passes les que surten. He vist els vostres assajos i és bastant factible. Realment la vostra coreografia és bastant coral i una persona menys no es notarà. Bé, té bastant moment de solo. Bastant no, és l'única persona que té moment de solo. Això és secundari. Home, secundari. Oh, solucionau! Avui vespre el nostre institut sortirà carregant un trofeu que el durà a la final d'aquí un mes. O això és el que passarà. No sé, Marisol, crec que hauríem de parlar. No hi ha res que parlar. No deixareu de guanyar un campionat perquè el vostre company Àlex s'ha caigut del vaixell. És ridícul. És que, Marisol, no estem segurs de que... A veure, estimats, estimades, vosaltres no decidiu això. Si per un cas, que imagino que no us està passant pel cap, però si per un cas pensássiu la possibilitat de no participar avui vespre en el campionat, heu de saber que no tan sols l'institut perdria tota mena de reconeixement per vostra culpa, sinó que vosaltres, evidentment, quedaríeu sancionats, extradits, exiliats d'aquest institut, al carrer. Així que deixeu de pensar en això i penseu en com ho podeu solucionar. En les hores que us queden en el show que teniu muntat perquè no es noti que el mini-ligui del vostre company no podia haver tingut un pitjor moment per posar-se malalt. És que ha estat oportú. Sembla que hagués esperat fins al darrer moment. No, és que ho ha fet. Ha esperat fins al darrer moment. Aquest era l'IB3? Sí, aquest. I a veure què diuen? I la llista? S'hi han apuntat 15 instituts. Només 15. I ells quan surten? A veure, ara ho diuen. Els tercers! Quina pena em fa no veure la tele, amore. Però una vegada que feies una cosa en equip... Mamà. Ho sé molt, però és que és veritat. A mi també me fa molta pena no estar. Havien format un superequip. Pues decidido, o penys. Acabem el concurs, penys el vídeo i ho compartiu totes. Que bé que ho hagis fet, parce. És que no puc estar més orgullosa de tu. Com t'estim? Bé, xiqui, ready? Ready. Us estim. Vos estim. Jo també. Sou els millors. Sou els millors. Tremendes guapes. Bernàlex! Això és Bernàlex! Marina Paz, que han pogut adaptar-ho bé. Encara sort, pobres. Quin estrès deuen haver tingut aquest matí. Ja han tingut una topada molt forta amb la Marisol i de que en part s'havia començat a gravar perquè les havia amenaçat i Eli i Anna i aquestes pensaven que el que estaven fent era il·legal perquè si sortia el vídeo a la llum es podia ficar en un greu problema. Per descomptat. Mira que aquesta dona em sembla un poc complicada, pel que diuen d'ella. Jo quasi mai m'he trobat amb ella. Però no dic mai, jo crec que tenia els horaris creuats. Idò, quina sort és, mamà. Idò, sí. Ara surten ells!